Bona nit i benvinguts al magazín d'aquesta setmana, benvinguts al magazín d'aquest dilluns. Som octubre, però avui nosaltres el que volem començar és a parlar d'una cosa que normalment es produeix al Nadal. Vaja, sempre. O si no, ja em portaran la contrària. Volem parlar de pastorets i de com està de salut doncs, la comissió de... Perdó, de la comissió de pastorets de Ripoll. Avui si m'equivoco amb el nom ja em perdonaran, perquè no tindré perdó. Ramon Verdaguer, bona nit, benvingut. Bona nit. Ramon Centenat, bona nit, benvingut. Moltes gràcies. Dic, si me t'hi pogo amb el nom de Ramon, no tindré perdó, eh? No tindries perdó. No tindré perdó. Parlem de pastorets, que els pastorets en la representació és per Nadal. Vaja, no s'ha fet mai fora de l'època de Nadal. Que sapiguem, no. No. Val, sí, ja vaig bé. I volem saber com està de salut, perquè heu penjat i esteu demanant que qui vulgui incorporar-se doncs, a fer els pastorets... doncs que serà benvingut. Com estan de salut els pastorets de Ripoll? Bé, jo diria que bé. Bé, justet. Vale? Vull dir que estàvem a l'UCI i hem sortit de l'UCI, anem medicant, però jo crec que hi ha salut. Sí. Sí, bueno. Es pot estar millor? Sí. Però de moment jo crec que... Bueno, d'on venim? Exacte. Ara anava a dir, però això és important. D'on venim? Clar. Que estàveu a l'UCI? Sí. Perquè... Què feia passar, Ramon? No, vaja, el que crec que va passar a la majoria de les entitats, la pandèmia, doncs el que va fer va ser trencar el ritme de totes les activitats que es feien. Clar, hem passat uns anys sense poder fer pastorets. L'any passat vam poder tornar a engegar una altra vegada amb garanties doncs, de salut. I l'any passat ens va anar molt bé. Sí. El que és clar, continuem amb el mateix de sempre. Uns anys sense fer-ne... fa que la gent es refredi. Vull dir, els que actuen. Llavors has de tornar a recuperar tota aquesta gent. L'any passat ens va sorprendre molt la resposta i aquest any doncs, pensàvem que inclús seria més. Però, clar, la mainada es van fent grans, els que són de mitjana edat també es van fent grans, els que són més grans també ens hem fet més grans i van sorgint problemes. Però, vaja, els anem solventant tots. Clar, tenim uns actors, perquè al final sou actors, que ens creixen. Sí, sí, sí. I no es queden. Potser aquest també és el problema. El problema és aquest jovent que hauria de tenir continuïtat. I perquè sigui, pels estudis a Barcelona, per la feina que deu ser a fora de Ripoll, tot plegat, doncs no poden venir a assajar. I si vens a assajar, no pots actuar. Perquè si no assages... les cases no van bé. Exactament. I vosaltres voleu donar un bon producte al final, no? Com a mínim, decent. Clar, sempre hem parlat del mateix, no d'ara, de sempre. El que fem és un espectacle pel poble, però que és del poble. Per tant, el que no podem fer són bodrios. Hem d'intentar que els pastorets, que tothom sap com comencen, com acaben, què passa entremig, però que siguin... el més ben fets possible i el més entretinguts possible. I per fer això doncs cal assajar. I el que deia el Ramon, clar, tenim tot aquest personal, primer doncs, que n'hi ha molts que marxen a estudiar fora, altres que treballen fora, i a part de tot, sap greu de dir-ho, però aquesta manca d'interès per part de molt jovent amb les activitats del seu poble. Tenim una franja d'edat, que podríem dir que és orfe, no? En sí. Totes les... sí. Ara està parlant dels pastorets i això ho podríem extrapolar segurament a totes les entitats de Ripoll, que no participa d'elles. A vegades n'hi ha de públic, eh? Sí. Tampoc fent-ho. No sé si busqueu fórmules per tal de que aquesta franja és sigui partícip dels pastorets. Intentem tot. Dies d'assajos, quan et va bé? Ho farem aquest dia. Quin paper vols? Quan vols actuar? Tot. Va, mirem de donar el màxim de facilitats. Costa molt. Però costa molt. La veritat quina és? Doncs que els que tenim, per sort, són complidors. Això també s'ha de remarcar. Okay. Perquè, clar, ja sou una gran família, la gent de pastorets. No és que estiguem en declive, ni que... No. Que estiguem en allò d'aquell moment de dir és que no els podrem fer, sinó que tenim... voldríem ser més. Quanta gent hi ha en aquests moments a... els pastorets de Ripoll? Bé, entre tots, o sigui, entre personatges, entre figurants, entre tramolles, o sigui, involucrant músics, tot. Ens anem al voltant d'unes 120 persones. I quantes necessitaríem?
Per anar bé necessitaríem que fossin almenys 140. O sigui que estem buscant unes 20-30 persones... Exactament. Però sobretot de papers. Sí, o sigui, batos, borregos, dosifers... Una mica de canvi. Sí, exactament. O sigui, que es tenen molt vistos, ja. Exacte, esclar, és que sembla una tonteria. Sí. Però esclar, és que fa molts anys... De fet, ara deies, sembla una tonteria, però jo quan vaig a en Ramon... Clar, i sóc de la família, allà... ja. Sí, sí, sí. Fent igual. El paper, eh? Sí, sí. D'en Bato. Home, porto 39 anys fent-ho, eh? De Bato. Te'l saps de memòria? No, no sé res encara. M'equivoco. Sí, t'equivoques, no. Aquesta és la gràcia. Però queda bé. Però queda bé. No, no. Això és el que costa encara més, Ramons, segurament, sí. No? De trobar no figurants, no. Sinó persones amb papers importants dintre dels sí, pastorets. Sí, que els hi fas... O sigui, més que s'atreveixin, és persones que els hi faci il·lusió de fer-ho. Al fi i al cap, si tu tens il·lusió de fer una cosa, et costarà més o et costarà menys, però la il·lusió ja és un 50% de guanyat. Llavors, tot és moldejable. I mirem d'anar-ho adaptant a les persones. Hi ha persona que li costa menys, persona que li costa més, però el més difícil és que la persona faci aquest pas, de dir, escolta'm, jo voldria fer això, voldria provar-ho. I, bueno, aquest any tenim 3 persones noves que estan interessades, bueno, estan interessades, que ja estan dintre de la roda aquesta, doncs, per començar. Però, esclar, també tornem a estar amb el mateix. És molt difícil poder començar directament amb un paper gran, un paper que duri tota l'obra. Per tant, el que ens interessaria són això, trobar persones que puguin començar amb papers, diguem-ne, menors, i que puguin anar avançant amb el temps fins a arribar doncs, als papers principals, que en realitat són els que a la llarga, o poder a la curta, ens portaran més problemes, perquè som els que, o sigui, són els que de les persones que són més grans. Anava a dir, Bato... Avui fer una aclaració. Has dit abans papers importants, no. Papers curts o llargs. Bueno, tots són importants. Perquè, sí, perquè... Clar, el que fa de llop, que un paper curtet, és molt important. El que fa els àngels, sí. Els cors de dimoni, els cors de... Clar, sí, perquè tots són importants. És molt interessant això perquè de vegades parlem... Nosaltres mateixos ho diem malament. Papers importants, papers no, no. Importants... No, és que inclús el que fa de figurant és important. Perquè sense aquella persona no podries fer una escena. O el tramoia és important. Per què? Perquè si no tens un tramoia no pots fer segons què. Per tant, tothom és important. O sigui, tothom és important i tothom és necessari. Que després hi hagi doncs, més responsabilitat a l'hora de poder desenvolupar la seva feina o menys, això ja és una altra cosa. Però sí que nosaltres la importància tant la donem a la gent que està fent un personatge llarg, un Lucifer, un Bato, un Borrego, un Oriel, com amb aquella persona que et fa de Satanàs, de Samuel. O les persones que fan de pastors. Els cors. Perquè, exactament. Clar, si no en vull, a l'escenari dels pastors, aquella escena... Sí, sí, no, no, però és que a més a més... No té sentit. És molt important, perquè, clar, hem de pensar que tots, tant el cor d'àngels com el de pastors com el de dimonis, tots canten. I això és molt important amb els nostres pastorets. Hi ha pastorets que no hi ha música, que no es canta. Amb els nostres hi ha això i fa que precisament per això tinguin aquest punt de diferenciació de tots els altres. Que o sigui, són cantats. És una sarsuela. Que està, una sarsuela pastoril. Pastoril, però és una sarsuela. Però és una sarsuela. Per tant, tot té molta, molta importància, perdona, encara que no ho sembli. Excepte quan canto jo. Allà no, ni sarsuela ni res. A veure, Ramon, no, tu ets el clar exemple que qualsevol persona pot cantar. Oh, i tant. Exacte. Si tant. Dic això, no se m'ofèn. No, és que no pot fer-ho. Contrari. Si ho fes bé, ja no faria de Bato. És que aquí també hi ha la gràcia, sí, no? Sí, sí, sí. I és, també aquesta gràcia fa sí, que clar. Moltes persones que potser tinguin por de dir és que ho faré malament perquè canto malament, perquè no tothom és en David Bisbal. Mm-hmm. Tot depèn dels músics. Si em segueixen a mi, n'hi ha problema. Bé. Però si no em segueixen... Sort n'hi ha que hi ha molts músics, eh? Bueno, també. A vegades també. Es perden en mi. També. També. De vegades costa, sí. A vegades costa de seguir. No, però, tu, no, i aquest any, Esther, 125 anys, eh? Clar, és que d'aquí la importància, per això he pensat, dic, deixem-los portar al magasin. Són 125 anys d'històries, només interromputs entre d'altres per la pandèmia, aquesta pandèmia que ens va robar una mica l'ànima a tots, però són 125 anys d'uns pastorets en català. En català. Sí, en castellà n'hi ha 10 més, eh?
Però en català? 125 anys. Els de Ripoll. Els de Ripoll. Els de Ripoll, aquest any, 125 anys des de la primera representació en català aquí a Ripoll. Que això sí que té mèrit. Això jo crec que té molt mèrit. 1898. Anys, eh? Han passat molts anys. Han passat molts anys, però quan diem 125 sembla que sigui poc. Sí, sí, sí. Però... És un segle i un quart. Sí, sí, sí. No? Sí, I hem set capaços de mantenir-los en català. Sí, sí, sí. Durant tot aquest temps. Sí, sí. I hem set capaços de, durant 125 anys, només per a quan ens ha set obligatori sanitàriament. Mm. Necessitem que el 125 sigui... Apoteòsic. Apoteòsic. Home, sí, sí. Apoteòsic. És el que intentem, tot i que la veritat és que ens està costant molt. Molt. Molt per circumstàncies, doncs, que es porten. O sigui, bàsicament, la més important de totes són diners. Diners, clar, per fer innovacions dintre del que són els pastorets, necessites diners per temes de vestuari, per temes de decorats, per temes d'efectes especials, i això és el més complicat dintre de l'organigrama de fer els pastorets. Cal dir que l'Ajuntament s'hi ha posat molt bé en qüestió per ajudar-nos. Però clar, estem parlant de que són calés i l'Ajuntament... Estem una mica públics. Bueno, l'Ajuntament té diners, Ramon. Esperem. Clar, jo no crec que l'Ajuntament només per l'altre s'hagi gastat tots els diners de l'Ajuntament de Ripoll. Es pot fer una modificació de crèdit. I aquestes modificacions de crèdit han existit tota la vida. I ara no vull fer política. Sí, no. Però és que al final el món cultural... necessita que l'ajudi. Sí, estem... No, això... la veritat és que... No, es porten bé, hem bé. De dir que... Que voldríem més, segur. Ells, però... o sigui, el que és l'Ajuntament, fins ara ens ha donat molt suport. Sí. El problema és que amb molt suport no acabem d'arribar a lo que necessitaríem. Però vaja... Perquè, clar, vosaltres sou una comissió que només treballeu per als pastorets... Sí. Uh-huh. I que, clar, els diners els traieu de les entrades d'un any per l'altre. Sí. Exactament. Sí, sí. En conseqüència, tampoc podeu fer grans... Dispendis. Perquè les entrades donen el que donen, perquè tampoc les veu anar a un preu molt i molt elevat, perquè el que el voleu és tirar la platea tota plena. Tota la vida, 10 euros. Des que van entrar els euros, l'entrada de pastorets ha costat 10 euros. Aquest any... doncs la pujarem a 12 euros. Bàsicament per un tema de l'hora de treure entrades, que fins ara doncs, ho fèiem sempre sobre taquilla o a través del Museu Etnogràfic, i aquest any ho farem també per internet. I llavors, clar, tot el que tu fas a través d'internet, doncs, has de pagar un cànon de l'entrada. Per tant, doncs, aprofitem... Se te'n queda una part. Es queda una part. Per tant, doncs, el quedar-se un euro i pico, doncs hem posat 12 euros per no dir 11,50. Però de perdre n'hi ha els 10 euros que ja cobreu, no? Però també el museu també farà el favor de vendre les entrades per a gent que pugui accedir a Intràpolis. Mm-hmm. Que això està molt bé, de pensar sempre en les persones que tenim una edat avançada a la comarca del Ripollès, que no dominen les xarxes ni dominen el que Cap és internet per fer la compra... electrònica. Estem parlant d'entrades i això passarà al Nadal. Sí. Clar, no sé si heu pensat algun esdeveniment per poder recaudar diners. Dèiem de loteria, dèiem de moltes coses, però és que som poquets a moure tot això. Jo ja no sé si... Perquè, clar, dintre de la comissió hi ha una minicomissió. Exacte. Sí. És que clar, sou els que treballeu perquè tot això surti. Exactament. El que s'ha de comptar és que aquestes 120 persones aproximadament, doncs, que estan involucrades en pastorets... Clar, no totes 100.000 persones treballen dintre de la Comissió de Pastorets. La Comissió de Pastorets som un grup reduït i aquest grup reduït després mirem d'anar buscant suports. Però, clar, no pots fer una reunió cada setmana amb 120 persones. Per tant, a la comissió som unes 10 persones i aquestes 10 persones després ens anem escampant. Mm-hmm. Però, clar, tot i així és això. Vull dir, són 10 persones que hem de moure molts fils. I encara que sembli que dius... Només és just els dies de Nadal, nosaltres el mes de maig ja comencem a moure'ns. I a partir del mes de maig mirem d'anar, mica en mica, doncs, anar tirant les coses endavant. Sí, sí. I, bueno, està això. Idees moltíssimes, que ho tenim aquí a tocar, també. També és veritat, perquè el que passa que fa tan bo, doncs, dona la sensació que és molt lluny. Sí. S'acosta.
Però això s'acosta, estem ja en el darrer trimestre. No, no, i tant. No ens en donarem compte. Nadal, el tió, Nadal, els pastorets... Segur, Esther, que recordarem la gent que va començar, la gent que va continuar-ho, els que som ara, els que l'han deixat, sempre hi haurà un record per aquesta gent, amb fotografies, algun vídeo... Jo crec que ens ho passarem bé. O sigui, que sempre podem veure una edició especial per al que esteu dient. Sí, és el que estem intentant, que hi hagi una edició... Una sessió especial, i que dintre de totes les sessions que es facin es pugui gaudir o es pugui palpar aquests 125 anys de història. Per què? Perquè per fer exposicions, per fer tota aquesta mena d'activitats, és el que dèiem, som poca gent, porten molta murga i després t'han d'encabir en uns dies o en unes èpoques que són molt complicades i molt plenes d'activitats. Llavors, per fer segons què, que no tingui una repercussió, diguem-ne, molt favorable, ens sembla que és millor destinar tots els esforços a fer el que siguin les representacions el més espectaculars possibles. Si algú es vol apuntar, encara hi és a temps. Si vol, sí. Hi ha feina per tots. Sí, sí. Sí, sí. Potser no farem debat aquest any. Bueno, és igual. O potser sí. O potser sí. Però que encara hi és a temps. A dir, jo m'agradaria formar part de la història dels pastorets de Ripoll. Exactament. Perquè això ja és formar part de la història dels pastorets de Ripoll. I si ve aquest any, encara millor. 125 anys. D'aquí 25 anys et diran, tu, qui va participar a l'any 2023? Tota aquesta gent. Home, també és un orgull. A més, és el que et deia abans, o sigui, són els pastorets de Ripoll. O sigui, no és que siguin els pastorets d'una entitat o d'un grup teatral, no, són els pastorets de Ripoll. Per tant, no és allò que diguis, és que són de la meva propietat. No, no, és que són del poble. I, per tant, és això, el que volem és involucrar el poble. Ens faria igual fusters, electricistes, persones que vulguin venir a cantar, persones que vulguin venir a cosir, persones que vulguin venir a donar un cop de mà de maquillatge... Bueno, per... I algun banc que vulgui donar algun cop de mà. Ara, estic esperant que algú digui i algú que ens vulgui fer una aportació econòmica. Home, això seria... Com si ens toqués la loteria. Més bo que si ens toqués la loteria. Més bo que si ens toqués la loteria, perquè seria un espònsor de per vida, pràcticament. No? No, però sí que són problemes que existeixen, que habitualment la gent no hi pensa i fa que ens portin molt de corcó durant tot l'any. Saps què vull dir? El fet de pensar en els diners, de pensar en la gent, aquest any qui hi haurà, qui no hi haurà, qui, per desgràcia, ens haurà deixat. Començaran de petits, seran massa petits. Clar, vull dir, és tot un conjunt, o sigui, no té res a veure, però la gent que ha vist la Passió d'Olesa, doncs que s'imaginin que això és una mini Passió d'Olesa. Doncs imagineu-vos el caire que pren un esdeveniment com aquell, doncs aquest per nosaltres és el mateix posat a casa nostra. No deixa de ser res més. No sé quantes sessions teniu preparades per enguany. Quatre. Quatre, això vol dir que hi haurà quatre batos, quatre borregos, si convengués, allò de dir que tinguéssim... No, que hi seran. Que hi seran, que potser repetirem. Exacte. Però que hi seran i que tenim moltíssimes oportunitats de veure aquests pastorets de Ripoll amb tot aquest carisma d'estima, que jo crec que és veritat que us té la gent que feu pastorets. Home, és que el que diu en Ramon... Una cosa de Ripoll, una cosa de casa. Però, Ramon, és allò de dir, vosaltres els estimeu, però la gent se'ls estima. Jo, el dia que em van dir, Ramon, que m'ho va dir el gran amic Toni Terrades, Ramon, va dir l'any 82, l'any que ve faràs de bato. El paper que jo volia fer tota la vida, i em diu que faci de bato. Va ser un any estudiant el paper. Saps la il·lusió que em va fer això? I encara me'n fa. És que no l'hem perduda. M'encanta. Això és el bo. Ei, tots nosaltres, quan fem pastorets, abans de començar, et ve allò aquí a l'estómac. Aquelles pessigolletes. Exactament. Sí. O sigui, és que te'ls saps, i saps el què, i el com, i de quina manera, però tot i així, cada sessió és una experiència diferent. I viure els pastorets, jo ho comparo com aquell que viu... la Fórmula 1, o que viu el futbol, o que viu una altra cosa d'aquestes, és una cosa que es porta a dintre. I vaja, ho fas
més que per disfrutar tu, per la gent. Sí, sí. Perquè no es perdi, perquè és una activitat que el dia que es deixi de fer costarà molt de tornar-ho a arrencar. Ramon, us heu posat en contacte amb els companys? Digues, i si algú no ha vist les escenes de Sant Miquel amb Lucifer... Són fantàstiques. És que jo no he vist res més igual. I en vers, és que posa la pell de gallina. T'emociona, eh? Vull dir que d'aquí ja ho dic, eh? Que ho vinguin a veure, eh? És que és... Bueno, és que nosaltres no acabem d'assimilar que hi hagi gent de Ripoll que no hagi anat mai als Pastorets. Això no ho acabem d'entendre. Però per l'altra banda tenim una gent molt fidel, sí, que fins i tot ja sap el text des de baix a la cadira. Sí, sí, sí. Perquè sí, sí, m'ha passat a mi, sí, està sentada al Teatre Condal i que la gent va dient el text. Sí, I jo acabo dient, vegeu que no sentireu de dalt, sí, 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 no? Sí, sí, sí. No, també tenim punts de col·laboració que de veritat que són molt d'agrair. Per exemple, aquest any hi haurà un altre artista ripollès que ens farà doncs, el que és el programa, o sigui, el disseny del programa de Pastorets, que és la Montse Barros. I des d'aquí vull dir agrair-li a ella moltíssim de que ens vulgui col·laborar. D'aquesta mateixa manera, tothom que vulgui, és això, o sigui, són granets que tots anem posant. I també té una cosa, els Pastorets enganxen. La persona que ve a Pastorets li costa de marxar. És una cosa que et queda dintre. Vosaltres en sou el gran reflexe d'això que esteu dient, no? Mm-hmm. Ramon Verdaguer, quants anys fent Pastorets? Bueno, jo vaig començar... Perquè parlaves del 80... El 82, que els vam reemprendre, jo feia dimoni del pilot, el primer any. Allà, som del teu imperi. Som del teu imperi. Però jo havia fet ja, quan hi havia... doncs el Miquel Vinyes i que se'n colla, jo feia de dimoni petit i de ratpenat. De granota? També, de tot. Jo he fet de tot. Sí, que quasi bé podem dir una vida dedicada al Pastorets. Jo recordo el meu pare allà que cantava... Perquè clar, ja he fet de granota. Sí, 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 sí. Saps què és quan el teu pare canta? Quan som petit, som del teu imperi, esclaus maleïts. Jo... Això emociona. Sí, sí. És... De veritat. I ara jo ho faig amb els meus nets. Els meus fills, tot han sortit dels Pastorets. És que és tot. Això, és aquesta tradició que hi ha entre familiar, també, de que tots tenim algú a darrere o davant que ja ha fet els Pastorets, sí, sí. Que tot plegat un dia doncs, t'enganxes aquí i és això, portes, quan tu et dones compte dius... Però si porto... I en Ramon Centenar quan porta? El Ramon Verdaguer des que va néixer. Igual, mira... Jo... També hem fet de granota? No, jo de granota no el vaig fer. Jo vaig començar a fer de ben jovenet, de soldat romà... Sí, però tu m'ho feia, sí. Sí, sí. I sí, després sí. De dimoni, però que devia tenir 10, 12 anys, per ahí... Que també una altra vida dedicada als Pastorets. Sí, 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 sí. És això, vull dir, hi entres... I és que no te'n pots escapar. I quan nosaltres doncs, vam tornar a recuperar després d'uns anys en què es havien deixat de fer, doncs, perquè el mateix, no? La gent doncs, es fa gran, cau el relleu, els que estan a davant se'n cansen, o per desgràcia doncs, es moren, i allà es van perdre els Pastorets, i després vam ser una colla de jovent que amb 22 anys doncs, ens vam engrescar, agafar i a dir, doncs tu... Tornem a fer els Pastorets. I doncs bé, doncs aquí estem. Aquí estem parlant de l'edició d'aquest 2023 i segurament 2024, perquè a l'inici també del gener se'n fa una que arriba l'edició número 125, l'aniversari de 125, més d'un segle i un quart de segle, 125 anys de Pastorets a Ripoll i, com dèiem, en català. Per una banda, si algú és allò de dir jo vull col·laborar-hi de forma econòmica, ells estaran contentíssims de col·laborar, però si no, tothom hi pot aportar el seu granet de sorra. I tant que sí. Com deia en Ramon, des del que vulgui cosir els vestits, que això també val diners, oh, i tant. El que vulgui participar com a actor en qualsevol dels 1.000 papers de l'auca, d'aquesta gran auca que són... els Pastorets de Ripoll. I, home, quants dies assageu ara que ja estem a l'octubre? Doncs mira, assagem 2 dies a la setmana. Assagem els dimecres i els divendres. Els dimecres per la gent que som o que estem aquí a Ripoll i els divendres per la gent que està fora de Ripoll estudiant o treballant
i només pot assajar aquests dies. O sigui, que ho poseu fàcil per dir, sí, sí. Oh, jo estic estudiant, estic treballant, només arriba divendres al vespre, cap a Pastorets. Mm-hmm. No hi ha excusa. No, no, i no a més a més, aquest any ho hem adaptat d'una forma amb que l'horari d'assaig l'hem obert encara més. O sigui, comencem a assajar a les 8 de la tarda i acabem a les 11. Per tant, tenim aquestes hores, 3 hores, amb les quals doncs, podem combinar de poder assajar tothom pràcticament a gust. A gust. Bueno, si juga l'Espanyol, aquell dia fem festa. Aquell dia jo també, Ramon. No, no, aquell dia més val que fem festa. El Barça, si juga, no, s'assaja. Això, això és mentida. El dia que juga l'Espanyol, també assagem. Perquè si no, home, hi ha, Ramon, si no hi ha el quina, vato... Quina si no poca ha... força té el vato? No, no, perquè si no hi ha el vato... Què de dir ara, aquest, aquí? A qui li toca assajar quan no hi ha el vato? A ell, clar. Clar, per això quan clar. Juga l'Espanyol es fa festa. Sí, home, ell fa festa. Quan juguem la Champions fem festa, els de l'Espanyol. Ara ho has dit, quan jugueu la Champions aquesta fem temporada... es fa festa, ja ens entenen, no? Aquell sí. Sarcasme que estem tinguent en aquells moments. Però això és el bon ambient que hi ha als Pastorets. Sí. Oh, tant, oh, tant que sí. Sí, sí, de veritat. És que suposo que inclús si heu entrevistat amb altres grups de teatre o amb grups de teatre, això, al fi i al cap, si sempre es diuen el mateix, tots diem l'igual. A on ens ho passem bé és als assajos. Sí, sí. El dia de la funció és el dia que menys disfrutes. Perquè tens nervis. No, home, perquè és una altra cosa. Perquè vols que tot surti bé. Però quan tu vols passar bé, són els assajos. Els assajos sempre, sempre ens ho passem bé. I parlant d'altres grups de teatre, els altres grups de teatre que hi ha a Ripoll, l'Escola de Teatre, no sé si us subministra també persones que volen participar. Sí, amb Maria Font ve gent a actuar. Sí. Home, sí, aquí és obert a tothom. Sí. Tothom. És el que sí, et deia abans. O sigui, no és que sigui un grup tancat, sinó que és com que és una cosa del poble... Tothom que vulgui pot venir. O sigui, ara, si tu em dius, heu anat a demanar específicament amb un amb l'altre? No. Per què? Perquè és molt fàcil de descuidar-te alguna entitat. Llavors, pots trobar-te, per dir una cosa, que vagis amb una entitat i et deixis amb la del costat... I quedes fatal. Per tant, nosaltres obrim a tothom. Nosaltres som una entitat més de Ripoll, però que volem ser el reflexe de totes les entitats de Ripoll. L'any passat, per exemple, també s'ha de dir, ens van ajudar... els diables de Ripoll, amb el tema dels dimonis, de l'infern. Per tant, quan una entitat ens ve i ens diu escolta'm, us podem donar un cop de mà? Nosaltres, encantats de la vida, segur, segur que ens poden donar un cop de mà i si nosaltres podem, també els donarem un cop de mà amb ells. Assageu dos dies, els dimecres el dia que poden, els que poden i els divendres els que no poden els altres. Els més petitons, que parlàvem de les granotes... aquests assagen cada setmana? No, aquests. No. Començaran el novembre, aquests. Perquè, clar, jo dic que els pares que ens siguin escoltant... No, l'octubre també no, comencen. No, aquests, els petits, comencen a assajar a mitjans... O sigui, d'aquí 15 dies. De 15 dies, sí. D'aquí 15 dies ells ja començaran a assajar. Bàsicament, els fem assajar sempre primers... Perquè puguin acabar abans, perquè no? Així es puguin acabar abans. I mirem de que tinguin també una estona d'esbarjo mentre estem assajant, que és el que es fa... Penso jo, totes les entitats on tenen quitxalla. Comencen a les 8, normalment fins a les 9. I a partir de les 9 comencem a fer tots els altres. Però no vol dir que si una persona ha d'assajar i li va més bé assajar a les 8, no es pugui fer un canvi o una combinació. Sí. Que mentre uns estan assajant una cosa, en un altre espai els altres puguin assajar. Perquè quan assajeu, Ramon Verdaguer? Al Teatre Gondal, si podem, i si no, els annexos. Que tenim aquesta sort de tenir aquests annexos sí. que ens permeten aquests assajos. I també no? La gent que canta se'n va a Matresina, a casa seu, a assajar també. Que aquí també és un punt a part. Matresina porta molts anys col·laborant i encara hi és, eh? Bueno, hem fet reunions amb els músics, tots estan molt contents de ser aquest any els Pastorets, que això és un any important. I sí, estan tots amb il·lusió de fer els Pastorets. Si algú vol participar de qualsevol manera, on ha d'anar, on s'ha de dirigir, el Teatre Condal els dimecres al vespre... Sí, dimecres hi serem, aquest no, a partir de la setmana que ve. Aquesta setmana, no? Exacte. Que tenim reunió. Cada dimecres... I si anem a buscar el Ramon Verdaguer o el Ramon Centenac o qualsevol persona... De Pastorets. De Pastorets, que tots en coneixem un o altre. I si no, trucant a l'àrea de cultura de l'Ajuntament de Ripoll, també els acolliran la trucada i també es posaran en contacte amb nosaltres. L'important és que aquest any, com dèiem, 125 anys de Pastorets, que d'ells i amb ells en tornarem a parlar
quan s'acosti la data, però ja veuen que ja ho tenen enfilat. Sí. I que ja comença tot a funcionar, dieu-me en quin paper us ho heu passat més bé. Jo tinc clar, jo, de vato. Tu de vato, perquè volia ser el vato. Tots em van bé. Tots em van bé. Tots em van bé. I dieu-me a quina edat poden començar els més petitons? Bé, que hem parlat dels petitons, sí, però n'hem ficat edat. Per anar bé, sí, per anar bé a partir de 5 anys. Sí. I tenim verges maries o no tenim verges maries? Perquè fa uns anys buscàvem una verge maria. No, però la verge maria... Després vam buscar un nen Jesús. Sí. Jo aquest any, si pogués, i el meu fill ho vol, i la seva dona, que sortí la Inet, però clar, és que està molt grossa, eh? Semblarà que un nen Jesús massa refet. Bueno, que l'han ben alimentat. Buf! No? Brutal. Ben alimentat, sí, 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 és de l'espanyol. Sí, és periquita, ja. És periquita, ja ho sé, ja. Ramon, que tingueu molta sort, que us vagi tot molt bé. Us espero el mes de desembre, els vols de Nadal, sí, per recordar-nos les dates, els horaris i el que no ens podem perdre de tot el que esteu preparant, com aquesta exposició que veurem, aquest record que veurem amb tota la gent que ha participat, sí, en aquests 125 anys, que en sent molts, que malauradament alguns ens han deixat, sí, sí, precipitadament, i han deixat, sí, sí, aquell buit també en el cor de tota la gent que estima els pastorets. Gràcies, Ramons, no m'he equivocat de nom. Ens veiem aviat. Ens veiem aviat i que sigui per anar una mica millor. Molt bé. Exacte. Gràcies. Amb una mica Ramon Santanà, que Ramon Verdaguer, els pastorets de Ripoll. Ja ho veuen, comencem a treballar pel Nadal, eh? Però és que les coses, si es volen fer ben fetes, no és allò de posar-nos a treballar dos dies abans. Ja ho saben, que de mica en mica, i qui s'aixeca d'hora, doncs al final tot surt bé. Els pastorets que ja comencen a funcionar, que ja fa dies que estan funcionant, és un any importantíssim per tots els ripollesos que estimen la cultura, que estimen la tradició, que estimen aquests pastorets tan nostres, que són únics a Catalunya i que s'han de viure com mai a l'escenari del Teatre Condal. Nosaltres marxem, però tornem demà. Adéu-siau.